Avui tenim la gran sort de comptar com a ponent el doctor Pere Gascón, que és una autoritat en aquest camp en el que ell treballa, aquesta lluita de trinxera contra una de les malediccions del segle XX i XXI, i esperem que no del XXII. I per dir quatre coses sobre ell, doncs dir que en l'actualitat és director del Servei d'Oncologia Mèdica i coordinador científic de l'Institut Clínic de Malalties Hemato-Oncològiques de l'Hospital Clínic de Barcelona. Una part molt important de la seva carrera va consistir en una estada als Estats Units, on va col·laborar, va treballar i va estudiar en centres del màxim prestigi a Nova York, a Sant Lluís, a Bethesda, etc. En aquests anys que ell hi va estar als Estats Units, no només va tenir l'oportunitat de compartir la seva tasca amb diversos premis Nobel, sinó que va ostentar tota una sèrie de càrrecs de responsabilitat, com per exemple l'any 85 va ser contractat com a cap de servei d'hematologia oncològica a la Facultat de Medicina de l'Estat de New Jersey, només amb 35 anys. També va ser, l'any 95, va ser anomenat metge de l'any de l'Estat de New Jersey, és a dir, que la seva trajectòria allà als Estats Units doncs, va ser brillant i molt productiva. L'any 99 va tornar a Catalunya i des de que va tornar doncs, ha continuat amb la seva tasca en aquesta primera línia de combat contra el càncer, i això doncs, a través de diversos càrrecs. Ell des de l'any 2009 és professor titular de la Universitat de Barcelona i des de l'any 2011 és catedràtic. És membre de diverses societats científiques, tant als Estats Units com a casa nostra. És autor de més de 190 publicacions internacionals en revistes indexades i, per altra banda, més de 1.085 articles en diverses publicacions, tenint la vora de 5.000 citacions. Per tant, és evident que estem davant d'una persona que ens pot parlar amb moltíssima autoritat sobre aquest tema, i agrair-li des de la secció d'ensenyament doncs, que vulgui compartir amb nosaltres els últims coneixements de frontera, una miqueta, no?, de la lluita contra el càncer. Doncs bé, res més, gràcies, doctor Gascón, i sentirem la seva conferència. Bueno, intentarem fer-ho, però espero que no us posi a dormir. Em fa molta il·lusió estar aquí, us ho dic de veritat, també sempre trobo amics. La meva família em veu, cosins i així, quan em veuen alguna conferència me'ls trobo. I no són ni biòlegs ni nada. I em diuen, hola, venim a saludar-te perquè no et veiem mai. No? Per tant, ja he trobat dos amics per aquí. Em fa molta il·lusió, és un lloc d'estudis catalans, que a mi va ensenyar el Max Kanner, me va presentar quan vaig tornar, era el meu cunyat, i després també el Marius Fors, sí que és un lloc que, com vaig arribar dels Estats Units, vaig vindre aquí una mica a veure les fonts de sapiència, no? Bé, tinc moltes diapositives, però no us espanteu perquè jo intentaré anar molt ràpid, però no em vull deixar-me coses de concepte. Sé els càrrecs que teniu, una audiència homogènia, en certa manera, no? És a dir, hi ha coses que no pretenc tampoc profunditzar massa, però si no les poso, m'oblidaré. Llavors el que faré, de tant en tant, faig paradetes en conceptes. I conforme anem avançant, fent resums. Però si algú s'adorm, segur que recuperem, perquè hi ha algun lloc de... No? Perquè és d'orillo, és una mica d'orillo, eh? L'ecologia és una mica d'orilla. Però, bueno, comencem, d'acord? I començo... No us enganyeu, al principi és molt fàcil, molt periodístic, però es complica, vale? Si no us penseu, això és molt fàcil, d'acord? Però em sembla que quan parlem de càncer, com tu deies, és un problema que el tenim i el tindrem, en una situació. Jo us puc dir d'entrada que hem fet canvis importantíssims des de l'any 2000, molt importants conceptualment, i que vaig dient jo que en 5-10 anys veurem coses encara més sorprenents.
El càncer, com les infeccions, no el curarem avui. Hi ha molts tipus de càncer, hi ha molts càncers diferents, genèticament, etc. Però sí que veureu grans avenços amb el tractament del càncer i amb el diagnòstic, entens? Ja veureu que com desenvolupo la xerrada. Però això és una diapositiva que veiem que la cosa és sèria. I m'imagino que una de les preguntes que em fareu és com és ja més càncer ara, perquè el diagnostiquem abans, com 5-10 anys abans, i perquè la gent ara, doncs abans l'esperança de vida d'una dona era 72 anys, quan jo era petit, i ara és 84. Per tant, hem allargat per darrere i hem augmentat per davant. Per tant, hem augmentat com 20 anys de prevalència del càncer a la població normal. Em refereixo a poblacions industrialitzades. Llavors, una mica d'història, perquè és molt important el que us diré ara. Això és la part fàcil de la xerrada. Sí. L'any 71, el Richard Nixon, que em fa gràcia perquè a la Facultat de Medicina vaig fer això mateix i ningú sap qui era el Richard Nixon. Clar, jo ja sóc gran, sóc molt gran jo ja, no? I els hi deia com una cosa òbvia i tothom, la gent mirava tothom estranyat. Diu, home, el Richard Nixon, no sé qui era. I va rebobinar que havia nascut als 80, no? Però això ens passa a vegades. Aquest senyor, que ara seria un sant comparat als polítics actuals, el van treure perquè va mentir, i els d'ara tindrien els nanos de Pinocho, va mentir i per una persona amb certa visió d'estadista, i va molt orgullós i va dir, als meus 8 anys de presidència curaré el càncer. I en un moment que als Estats Units 71 encara estava molt bé, sortia de la guerra del Vietnam, però tenia molts diners. I llavors van invertir una borrada de diners a les universitats. I es va dir, això signant a la Casa Blanca, l'acte, la firma de la guerra contra el càncer, l'any 71. Però és important pel següent. 10 anys després, ja tenim aquí el primer oncogen. Si us en recordeu, primera pàgina dels diaris, jo soc amic de Mariano Barbacid, treballava en la mateixa institució quan li van donar, i llavors doncs, ens pensàvem, titulars de tot arreu, el tractament, la cura del càncer està a la volta d'esquina, deien. Però clar, si hem trobat un gen que causa càncer, ja això està xupat. No? Estem a l'any 2014 i no està tan fàcil com ens pensàvem, el 81. Però bueno, sí que va ser important. Però sí que conceptualment és important, perquè fixeu-vos que això implica molts, molts anys de recerca bàsica. I el que ara veurem, a partir del segle de l'any 2000, és ja certs resultats del que s'ha fet en 30 anys de recerca bàsica, la revolució de la biologia molecular, etc. etc. Per tant, aquestes dades són molt importants. Fixa't, esperança a la guerra contra el càncer, de Times, a tot arreu sortia, i per mi això és, hi han descobriments a la ciència que et fan avançar 10 anys o et fan avançar 50 anys. No? I aquest per mi ha sigut un descobriment clau, li van donar el Premi Nobel 93 al Carey Mullins, estava fent surfing a Califòrnia i és un senyor molt, molt curiós, sí, després quan me'n vaig us diré perquè és curiós, però molt llest. I va fer el descobriment mentre conduïa un Land Rover per Seattle i treballava amb Elmer Parker, una companyia d'aparells mèdics i científics, i conduint amb la pluja se li va córrer aquest descobriment, que és la PCR. Polimerasa Chain Reaction, la reacció en cadena de polimerasa. Això és tan important, perdoneu perquè aniré de comentaris molt ridículs, molt de nen petit, no us sentiu insultats, i a vegades coses molt moleculars, és a dir, hem de fer un equilibri, a vegades em disparé cap a un cantó cap a baix, no? Però el bo és que em segueu, jo em dono compte quan la gent s'adorm. Si s'adorm algú, cridaré més, pujaré la veu. No. Això és molt important, per què? Perquè ens permet reconèixer una cèl·lula cancerosa en un milió de cèl·lules normals. És com una agulla un paller, d'acord? I per això és tan important. Gràcies a això hem pogut fer grans avenços, tan importants com el genoma humano. Sense la PCR no estaríem on estem ara. Estaríem 50 anys cap enrere, en recerca, bueno, o 20 anys. Per tant, hi ha coses importants, us vull dir. I això és molt important en part del meu títol. Teràpia personalitzada, gràcies a la genètica. Com veureu, com vaig avançant-me. Llavors, fixeu, hem trencat el codi del càncer, la revolució en diagnosi i tractament, i ja estem aquí, no? I estàvem al 2000 i pico, no sé. Però no, encara seguim lluitant contra el càncer.
Llavors, ara començo el que és pròpiament la xerrada, però em pensava que era posar en context per què estem avui aquí. I és la gran inversió de diners que van posar als Estats Units, a les universitats americanes, al món acadèmic, per estar aquí. Llavors, ara estem recollint els fruits de tot aquell 25-30 anys de recerca. I per això és ara cada, i ara és exponencial. Aquí hi ha un informàtic, que l'he saludat amb un amic meu, doncs ell sap més que ningú que gràcies a la ciència va en parell, no? La biologia va amb la informàtica. Per tant, ara fem coses, la biologia va avançant, però perquè tenim les matemàtiques, la informàtica, els ordenadors també que ens ajuden. I per tant, una cosa es potencia l'altra. Per tant, el creixement de coneixement és brutal i us asseguro que serà brutal en els propers 5-10 anys. Llavors, què tenim avui per càncer? Això és un concepte molt fàcil. I m'ho hauré de posar, jo parlo molt i potser ens passarem, se'ns farà, com diu, l'arròs covat, no? Això és molt important. Així, exacte, el meu girar-me. Això és el que a mi m'ensenyava a la Facultat de Medicina. Que el càncer, totes les cèl·lules són clones, totes són iguales. Totes, al 100%. Doncs bé, això no és veritat. El càncer és molt, molt, molt heterogeni. Molt heterogeni. Fins al punt que hi ha càncers que el 60-70% del tumor que treu el cirurgià no és cèl·lules canceroses, és fibrosis, és teixit de cicatrització, teixit inflamatori, limfocits, glòbuls blancs, etc etc. Per tant, no és. I dintre del càncer, com veurem al final de la xerrada, hi ha cèl·lules de molta diversitat. Hi ha unes cèl·lules que estan predestinades a fer metàstasis, hi ha cèl·lules predestinades a fer tumors i tumors i tumors, i hi ha altres cèl·lules dintre del tumor que són incapaces de repetir un tumor, enteneu? O de fer metàstasis. Per això és molt important. Per tant, primer concepte. Ah, perdoneu. I aquí tenim, fixeu, tenim, ara, el concepte actual és un orga. Un orga que té les cèl·lules específiques d'un teixit. El fetge té els hepatocitos. El càncer té la cèl·lula cancerosa. Fins aquí molt bé. Té glòbuls vermells. Té la circulació. Sense circulació no podria créixer. D'on agafa l'oxigen i els nutrients. Té cèl·lules del sistema immunològic. Neixo aquí les cèl·lules, macròfags, cèl·lules dendrítiques, etc etc. I es considera ara com un orga. I l'atacarem per multituds de fronts. I, per tant, primera, això s'ho faré, perquè el que s'adormi recuperarà el que he dit. Primer, el càncer és molt heterogeni. Paradigma totalment destrossat del que a mi m'ensenyava a la facultat. Això és, per aquells que vulgueu, està a la revista Cell, 2011, no tinc la referència aquí, però el Hanelman i el Weinberg, són com les fites, l'empremta del càncer. Què diries que és un càncer? Doncs mira, una és que té creixement il·limitat, no mor per apoptosis, és autònom, necessita la inflamació per créixer, necessita de l'energia per créixer, fa metàstasis, crea angiogènesis per rebre sang, etc. Per això, amb aquesta fotografia tens totes les característiques del càncer i es diu hallmarks, hallmarks del càncer, és a dir, com la huella dactilar, no, del càncer. I està aquí tot resumit en una sola fotografia. Pensava que us interessaria això, perquè hi ha alguna cosa molt important. El càncer, només un 5-7% és hereditari. Sempre m'ho pregunten, un 5-7%. L'altre és adquirit. Ho posa les toxines, m'he equivocat aquí, radiacions, virus i la inflamació crònica. La inflamació crònica avui en dia és algo molt important, de gran, es fa molta recerca, sobretot perquè ara sabem que aquest senyor, és un cas curiós, aquest senyor és australià i aquest és anglès, aquest va ser el postdoc d'aquest senyor i els dos eren patòlegs. I aquest li feia la tesis sota la guiança d'aquest. I ells veien que amb el càncer d'estómac i amb les llagues d'estómac veien unes bactèries, que són aquestes, el H. pylori. Això és l'H. pylori, que ara tothom es fa les proves. Però, esclar, el pH de l'estómac és de 1, és el més àcid del món, és com el Rio Tinto. Allí no pot viure res, però s'ha demostrat que al Rio Tinto hi ha bactèries. De fet, la polimerase chain reaction, el TAC, és una enzima que resisteix 100 graus. Gràcies a això va poder fer la polimerase chain reaction. I a Rio Tinto hi ha la NASA allí intervinguent, hi ha un amic meu que col·labora allí, un biòleg, i que estan buscant molts organismes que viuen a condicions tipus marcianes, diríem, no?
De fet, la NASA diu que Rio Tinto són les condicions de tot el globus terràquea més similars al Mart. Doncs, bueno, aquest senyor va veure aquesta bactèria i anava als congressos dient que la llaga la causa les bactèries aquestes, l'H. pylori, que ho teniu aquí, no? La foto. I se'ls hi enreien. I ja ve aquells els xiflats d'Austràlia i fent la xerrada, siguiente. I al final, quan ven que no se'ls creien, això ho ha dit ell, el van invitar el jove, el senyor del Tinell, l'any després de donar la Premi Nobel, jo hi era allí, i ho va comentar. I van dir, bueno, aquesta gent no ens creurà, perquè no s'ho creuen que pugui haver bactèries. I a més, la llaga d'estómac, com pot ser causada per una bactèria? I és l'àcid, la personalitat agressiva, no? I tothom prenia antiàcids. L'antiàcid l'únic que fa és minorar els símptomes, la gastritis, el dolor, però no treu. I de fet, ara sabem que un estudiant que deia càncer gàstric, molt comú en gent que ha tingut llagues d'estómac. La llaga d'estómac era causada per l'H. pylori. Si tu no l'elimines amb antibiòtics, tens una gran incidència de càncer d'estómac. Doncs bé, el que va fer aquest senyor és dir, escolta, em posa'm un tubo, un endoscopi, i m'inocules H. pylori. I llavors cada setmana em posa el tubo i fem fotografies. I van veure això. Van veure que la poca causava gastritis, atròfia, vol dir ja i no es veia bé les cèl·lules, metaplàgia, que van dir, bueno, parem. I quan ho va presentar això, doncs la gent se'ls va creure. I clar, gràcies a això, ara curem la llaga amb antibiòtics i el càncer d'estómac està disminuint molt, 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 en part perquè hem abusat els anys 80 d'antibiòtics i penso que és una part, sense donar-se compte, entens? Per tractar un virus, tractava un potencial càncer d'estómac, però la veritat és que no veiem apenes càncer d'estómac. N'hi ha, però potser la meitat de fa 20 anys, d'acord? Per tant, inflamació crònica. No és un cas aïllat, fixeu-vos aquí, l'hepatitis B i C, quan l'organisme no elimina l'hepatitis, la infecció crònica, crònica, causa d'inflamació crònica, mutacions, càncer de fetge. El virus del papiloma humà, entens? Inflamació crònica al cèrvix, si no ho tractes, càncer de cèrvix. Ho veiem ara, no en veiem vist ja a Barcelona, a Catalunya, ara en veiem dels immigrants. H. pylori, us ho acaba de dir, el tabac, què és? Una inflamació crònica. 20-30 anys de fumar una cigareta fins que agafes el càncer de pulmó. Inflamació crònica. L'arbre bronquial diu, ja en tinc prou. Tanto va la canta a la fuente. Entonces, el que fuma és que, escolta, segueix i segueix. Sé que aquí hi ha algú fumador, però no em posaré en plan de preacher americà. Però el tabac causa inflamació crònica i els asbestos, les partícules metàl·liques, les fibres més petites, van al final del bronqui, on hi ha els sacs d'oxigen, tocant a la pleura, i què causen? Càncer de pleura, mesotelioma. I us podria dir mil altres coses, si no, no acabaré. Ara, com ataquem el càncer el 2014? Doncs, moltes maneres. Aquests 30 anys hem descobert moltes substàncies químiques dintre la cèl·lula i a la membrana amb els receptors i el nucli. Són 30 anys. Si això ho féssim amb aquesta paret d'aquí darrere i posem tot el que hem descobert ser una taca negra i encara no ho podíem fer, de les coses que hem descobert. El problema ara que està passant és que estem generant tanta informació que no sabem com digerir-la. I per això necessitem doncs, els informàtics i els matemàtics per digerir tot el que estem fent, perquè no sabem, estem produint massa informació i no som capaços nosaltres d'assimilar-la. Doncs bé, aquí comença el primer concepte també. Hem identificat aquí molècules que pensem que intervenen amb el càncer. I per tant, són possibles dianes moleculars contra les quals hem fabricat tractaments. Per tant, seria que com hem reconegut molècules que pensem que participen en el càncer, fem el mirall d'aquesta molècula. Amb els estudiants dic, és com el pany i la clau, no? I s'enganxa. Si tenim èxit, aquesta molècula que està o a la membrana de la cèl·lula o a dintre, doncs s'enganxa i la inutilitzem. Si aquesta molècula participa en el càncer, l'hem bloquejada i no, i llavors és com un pal a la roda. Llavors la cèl·lula deixa de funcionar allí on aquesta molècula era fonamental pel creixement de la cèl·lula. Bé per multiplicar-se, bé per fer metàstasis, bé per l'energia, etc etc. I la meva xerrada ja veieu que va una mica per les dianes moleculars. Aneu seguint fins ara? Anem bé?
Això és, si voleu la xarra us ho dono, no, jo no tinc copyrights. Llavors, són les molècules dianes contra les quals ja tenim productes a la farmàcia. Imagineu-se, no? Però no un producte, molts. I al final acabaré amb aquesta d'aquí, aquestes dues d'aquí, que ha sigut la gran revolució del càncer al mes de maig passat, que em van trucar per ser de la matinada, de ràdio i televisor, em va costar 600 euros aquestes trucades. Quan estigueu a l'estranger us truquen, que truquin a través de l'operador de l'hotel, mai el teu mòbil. Perquè tu, i per tant, vaig tindre 15 minuts de fama, però em van costar 600 euros. Per tant, fixeu-vos que són dianes, però fixeu-vos que també dianes contra el microambient tumoral. El microambient tumoral, concepte, i no l'he posat en els paradigmes. L'ambient tumoral és el que us deia, no? Fem una biòpsia, traiem tot el seu ja, tot el tumor, i allí hi ha, no solament tumors, sinó cèl·lules inflamatòries, hi ha fibrosis, hi ha vasos sanguinis, etc etc. Avui en dia es considera que el que volteja, entens, seria com la societat influeix en l'individu. Doncs, bueno, tot l'ambient que volteja el tumor influeix en el càncer. I influeix en el càncer en la virulència, en la capacitat metastàtica, o al revés. Per tant, ja hi ha tractaments contra l'ambient tumoral. Ja no contra el càncer, sinó contra cèl·lules del redador del càncer, perquè sabem que afecta el càncer. I a la mina Bissell de Berkeley diu que el fenotipo, que és la cèl·lula, tal com la veus en una foto, domina el genotipo. I això era, ha sigut una heresia fa 10 anys, que el fenotipo domina el genotipo, com a concepte. No, no ho podem dir com a cosa, però és en certa manera, té raó. No? Bé, això va ser molt important perquè això es va obrir, en certa manera, la caja Pandora. El doctor Mendelsohn, quan estava a Califòrnia, treballava al costat de Genentech, una companyia biotecnològica, i va veure amb aquest factor el epidemiografat, el receptor de creixement epidermal, com de la pell. I va dir, aquest factor pot ser important amb el càncer. El va identificar un receptor de membrana i diu, bloquejant això, les cèl·lules deixen de proliferar, etc etc. I va veure un trípode amb aquesta cèl·lula cancerosa, no? Això és en general. Aquelles cèl·lules que tinguessin molta expressió d'aquest receptor tenen més mobilitat cel·lular, més metàstasis, més invasió, creix molt aquesta cèl·lula i fabrica el que és necessari per créixer. Si la cèl·lula no és capaç de traure els vasos sanguinis, no pot créixer perquè li falta nutrició i oxigen. Però tot de gent necessita glucosa, proteïnes i oxigen per créixer. Si és incapaç aquesta cèl·lula de fer els vasos sanguinis com robar, com el que roba d'electricitat i s'ho posa a casa seva, aquesta cèl·lula mai creixerà i es morirà. Per tant, al veure aquestes tres coses, diu, i si busquéssim un factor que ens bloqueixés aquesta antena, aquest receptor per dalt, i va començar l'era nova de lo que és els tractaments antidiana amb aquest receptor, ho veieu, no? I llavors es va crear un anticòs monoclonal per dalt o bé tallant la part de conducció de senyals químiques cap al nucli. Per tant, podem bloquejar aquest receptor per dalt amb anticossos o per baix amb substàncies químiques, i aquí no m'hi posaré. Llavors, aquest és un receptor, la família, són quatre, però a nivell d'oncologia ens interessa només dos, aquest i aquest, l'1 i el 2. Contra aquests receptors, això seria la membrana, amarró és la membrana, i aquí dins de la cèl·lula, i això l'espai fora de la cèl·lula, que es comunica amb les altres cèl·lules, d'acord? Molt bé, doncs bé, això és molt important com a concepte, a mi m'agrada molt, perquè, esclar, una cosa és el que tu penses al laboratori i l'altra és el que et surt. I, en certa manera, nosaltres tenim la il·lusió, the illusion, de que nosaltres funcionem així, com els C. elegans, com un cuc. Ells estimulem el receptor, una cèl·lula, però som nosaltres molt més que dues cèl·lules. En realitat, nosaltres som això, som molt complexes. Quan tu toques una cèl·lula, un receptor, estàs modificant per sota aquest i aquest i aquest tot. I, per tant, el que et sortirà de la caixa negra, que és la cèl·lula, la resposta pot ser imprevisible. A vegades tens sort i a vegades no és el que tu esperes. Perquè això és el que veiem. I això és el que veiem, en el qual, si jo afecto aquest, i hi ha molts tipus de receptors, entens? Si afecto aquest receptor, fixeu-vos que aquest receptor està tocant molts receptors, hi ha cruïlles, s'accepten,
es creuen, etc. Però fixeu-vos que tot això porta a la mort celular, migració, creixement, adhesió i diferenciació. Però és molt important això perquè el que ara nosaltres volem fer i estem fent és bloquejar, si això ens pensem que participa en el càncer, bloquejar aquesta molècula amb una antimolècula. Però clar, si bloqueja això, què passa? Que la cèl·lula és molt llesta i ens fa resistència i aquest receptor igual es desperta i ens fa una via d'escape. I el gran problema de l'oncologia actual és com les resistències en bactèries o a virus, que tu bloqueges una via però són molt llestos. I una altra, aquesta la bloqueixem però una altra via és experta. I això és molt car, llavors, si tenim temps parlem dels diners, però el primer èxit amb càncer el vam tindre amb el linfoma Hodgkins i vam utilitzar 4 fàrmacs. Quan es donava un, tenim respostes, però les respostes eren curtes i apareixien resistències. Per tant, és molt important com a concepte que tots, i el SIDA que passava, quan donaven ACT, retrovir, el ACT, no curàvem a ningú, alguna resposta, perquè quan vam donar còctels de 3 i 4 fàrmacs que ataquem la cèl·lula, sigui un virus, una bactèria o un càncer, per 3 o 4 angles, llavors sí que quasi acorralem la cèl·lula i no li donem quasi possibilitats d'escape. Això és un concepte importantíssim. Per tant, els resultats que us ensenyaré, alguns són espectaculars, altres diríem, són minsos, però és que estem utilitzant una sola droga, quan sabem que a la llarga haurem d'utilitzar 2, 3 o 4. Llavors és quan tindrem els grans èxits. I això estem potser a 5 anys a veure-ho. Perquè les companyies farmacèutiques primer volen registrar el seu producte i és molt difícil que una companyia farmacèutica faci un pacte amb una altra fins que no té el fàrmac registrat. I ara hi fa com 10 anys que l'NIH, el Centre Federal Americà, intenta donar incentius a les companyies farmacèutiques perquè s'ajuntin, però Wall Street va per un altre camí, entens, no? Però bueno, d'acord? Falta molt, eh? Falta molt, és a dir, stay with me, eh? Ara us ensenyo ràpidament, perquè serà com una carrera, perquè veieu tumor, resposta, por, resposta. Si no, no acabaria avui, fins seríem 3 hores. Però ara us ensenyaré com bloquegem aquest receptor per dalt amb anticòs monoclonals o per baix, per inhibidors de les tirosin quinases, que és el que fosfolitza el receptor. Per tant, ara, això és, bloquejarem aquesta antena per dalt, això la membrana, o per baix, entens? I tenim molts factors, d'acord? Contra el primer receptor que heu vist d'aquells 4, ja tinc anticossos contra el càncer de cap i coll, contra el càncer de colon, i contra el receptor 2 d'aquells 4 que us he ensenyat, contra el càncer de mama i gàstric. Amb resultats molt importants. I ara aniré ràpid, d'acord? Resultats... Fixeu-vos en això, clar, la gent en diu, la gent que no és oncòloga diu, escolta, vosaltres no feu res, sou molt cars i no cureu a ningú. Vale? Bueno, alguna cosa de veritat hi ha, no? Però fixeu-vos, us ensenyo alguns casos en els quals hem donat al malalt una línia de quimioteràpia i al cap de 3-4 mesos recau una altra línia de quimioteràpia. Quan ja estem a la tercera línia, que no tenim res, li donem un anticòs monoclonal, que és un anticòs, una proteïna sense efectes secundaris. I aquesta proteïna és capaç de tindre fins a un 10, 15, 20% de respostes, i a vegades completes. Clar, em direu, home, 20, 10% i no cures, què feu aquí? Però clar, ens diu que estem pel bon camí. Per tant, el que us voldré dir com a concepte, estem pel bon camí. Ens falta món, però cada vegada aquest camí és més curt, més curt. I us ensenyo això, per exemple. Un càncer de cap i coll, segurament algú una fumadora, i això són tumors que li surten ja a la pell, metàstasis a la pell. Fixeu-se, important, aquesta persona va rebre el millor que tenien contra el càncer, que és cisplatí, el fàrmac que va curar el corredor ciclista, l'Armstrong. El platí va curar el càncer de testicle de l'Armstrong, que tenia càncer de testicle, invasió de tots els ganglis inguinals i aòrtics, metalls bilaterals de tumor, de pulmó i de cervell. ¿Vale? O sigui que el senyor ara ha fet trampa, però Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, té mèrit, eh? Té mèrit. Doncs, bueno, aquest senyor es va curar amb el cisplatí i a aquest senyor li van donar cisplatí i va tenir una resposta espectacular, però al cap d'un temps recau això. Quan això recau, estem parlant de mig any de vida, surten, es comença a créixer, el coll és molt petit i toca l'aorta, com es diu la meva anatomia, la caròtida, d'acord?
I fixeu-vos, donem un anticòs contra aquell receptor, l'epidèmia orfana que heu vist, no? Un anticòs, l'únic efecte secundari, quan fèiem un assaig clínic, sabíem a qui donàvem nosaltres l'anticòs i a qui donàvem res, perquè es posen vermells, el que té un efecte en la pell, i desenvolupen un raig com un acné juvenil. Curiós, perquè s'estan afectant, s'estan actuant sobre la pell. Perquè aquest receptor està a la pell. El que passa és que una cèl·lula cancerosa té com 300 vegades més d'aquest receptor a la seva membrana. Fins aquí bé. Però fixeu-se, com el que es diu en anglès, la prova de concepte. Si jo aquí ja no tenia res que oferir a aquesta senyora i li dono un anticòs monoclonal, el que ens passa a nosaltres quan donem una vacuna, a fer de secundari és només vermelló a la cara, un raig, i desapareix tot. Estareu d'acord amb mi que si no la curem a aquesta senyora estem pel bon camí. Això no s'havia vist mai. Si no li donem aquest anticòs, aquesta senyora mig any està morta. Aquesta senyora va recaure al cap de 6 o 7 mesos, després va morir perquè... Però fixeu-se, en un mes, en 3 setmanes hem aconseguit això. En 3 setmanes, eh? La quimioteràpia fa desaparèixer això, abans en 2 mesos, 3 mesos. Seguim. Per tant, càncer molt heterogeni, tractaments antidiana. Seguim. El que us deia, i això ja, aquesta fotografia la tinc des de fa com 8 anys, eren ja dianes que anem descobrint, ho veieu, no? Però ara tot seria vermell, ara tenim de dianes, potser 100 dianes dintre d'una cèl·lula, d'acord? En 10 anys hem fet una explosió de coneixements. Molt bé, seguim. No em surt, mira que bé, no em surt. Bueno, això és maco perquè no em citeu a mi. Entendreu que el gran problema que tenim nosaltres són les mutacions, són els mecanismes d'escape, de resistència. Fins aquí bé, no? Què passa? Que la cèl·lula cancerosa és molt llesta i hi ha molta cèl·lula cancerosa que o agafa la resistència o ja la té d'inici. D'inici. Perquè les cèl·lules canceroses, també el concepte no l'he posat, veiem que poden tenir 100 mutacions, 150, en una cèl·lula de mama i de colon. O sigui, allò que dèiem, dues mutacions per tindre el càncer és correcte. Però hi ha 100-150 mutacions en una cèl·lula cancerosa. I aquí hi ha un concepte molt important. Jo us dic als meus estudiants. Jo us diria, volem enderrocar una casa, no? I des de fora tots són parets. Si jo em dedico a enderrocar els envans, que a casa no passa res, però si jo encarrego per equivocació una paret mestra, tiene problemes, sobretot si és una paret mestra de baix de tot, si és del terrat, no. I això és el que ens passa, en certa manera, amb oncologia. Encara no sabem, excepte en algun cas us ensenyaré, quin és el que es diu en anglès the driver, el conductor, la mutació conductora, the driver mutation, driver mutation, i és ara molt la jerga, és quina és la mutació que realment és la causant, no? Les altres, també el que faig jo amb els estudiants és com una fitxa de dòmino. Jo tiro i tinc 100 fitxes i a la 83 faig així i en cauen totes cap aquí. Clar, jo no sé quina és la causant. Totes m'han caigut. Totes estan aberrantment, són anormals. Estan caigudes, els valors estan anormals. L'important és la 86, the driver mutation. Si jo bloquejo la 86 o la tracto, tot l'altre puc corregir el defecte. Anem bé fins ara? Llavors això és perquè, clar, si jo aquí dono un anticòs per bloquejar això o tallo aquesta via, el nucli no se'n dividirà i puc matar la cèl·lula perquè no se'n multiplica o d'avorriment, està programada per créixer i no la deixo créixer. Se m'avorreix. Bé, però quan hi ha una mutació veureu què passa. Si jo bloquejo això per aquí, amb els fàrmacs que tinc actuals, o per aquí, però la mutació està aquí baix, no ho he fet jo, això és molt maco. Maco, no? Ho veieu, no? És autònom, és totalment... Jo bloquejo a dalt, però el problema està baix. I aquest és el problema que ens trobem amb les resistències. I veus, creix la cèl·lula. Per tant, ja us adelanto que aquesta mutació, ara la sabem, i quan tenim aquesta mutació ja no donem ni això, perquè seria ridícul, no funcionarà. I això ho fem ara, quan fem la biòpsia, ja demanem aquesta mutació. I en càncer de còlon rectal, quan hi ha aquesta mutació, ja no donem res, ni camtàpid per aquí, perquè es perd el temps i els diners. Donem fàrmacs que ens bloqueixin aquí baix. Tractament personalitzat. Ho veieu, no? El títol de la meva xerrada. Jo el que vull és que em seguiu. Bé, clar, llavors,
Si faig així no passa res, i res. Gran resposta quan donem fàrmacs que no tenen la mutació en blau, supervivència, veieu, i fàrmacs que tenen la mutació, no fa res, res, ni el control ni res. Amb wild type, és a dir, que no tenen la mutació, respostes molt bones, i els que no tenen res. Per tant, ja ho veiem, això amb els malalts. Seguim. Tractaments en funció d'una mutació específica, tractament personalitzat. Seguim. Ara, en càncer de mama, hi ha un abans i un després. Gran revolució en càncer de mama. Fixeu-vos que càncer de mama, quan jo era estudiant, jo diria que el 60-70% de dones se li feien una mastectomia. Tu entraves i el primer que t'ho traien tot. Ara és al revés. A llocs universitaris o centres serios d'Espanya, de Catalunya, la mastectomia la fem potser un 30-35%, només. O sigui, no mutilem a la dona, a més un 60-65%. Això és millora. Qualitat de vida i supervivència. I clar, això ho hem fet no pels savis dels laboratoris només, sinó perquè es parla del càncer, la gent sap que si ara me'l diagnostiquen aviat, igual en curo, i no és aquell oscurantisme de quan jo era petit, de que deien càncer sota terra sigui, la meva àvia ho deia, terra sota terra que sigui, o aquell senyor, el senyor Josep té un mal lleig, mal lleig. I quan havia una esquela a l'avantguàrdia, deien d'una enfermedad cruel i crònica, no? Cruel i crònica. I ara ja es diu, la gent ja diu càncer, perquè als Estats Units es deia el càncer perquè allí es curava més la gent que aquí. Com aquí hi ha la gent que es cura, ja podem parlar lliurement. Que ens fa por, sí, però si afrontes la realitat, sabràs com tractar-la. Càncer de mama, gran revolució. Avui en dia, en càncer de mama, a Catalunya, curem el 80%. D'acord? Molt important. Degut a la prevenció, la mamografia, els tractaments, i jo me'n recordo que el primer càncer de mama que vaig veure al clínic d'estudiant em va vindre una senyora amb un cràter, una ferida tremenda, com així, com un cràter. La gent tenia por d'anar, feia la negació i quan anava a l'hospital no havia res a fer. Quantes familiars nostres deien el tiet Pepito què li ha passat? Mira, l'han obert i l'han tancat. Era molt comú abans. Ara quasi ningú va a una cirurgia que diuen això. Perquè amb els tacs, els pets, hem avançat tant que el cirurgià com entra en un budell, que és una caixa fosca, sap que es trobarà. I molt poques vegades tanca. Pot ser una malaltia de tipus gra d'arròs o del piste, que no es veu amb les proves diagnòstiques. Però avui en dia això no es veu mai més. I quan ja no és un candidat quirúrgic, ja passem directament a la cirurgia. Vull anar ràpid perquè hi ha molt que cobrir. Càncer de mama. Ataquem el receptor número 2. Aquest era per còlon i cap i coll. Aquest és molt especial, és per mama, la gran revolució. El receptin, un anticòs monoclonal, la forma de forquilla, n'hi ha ràpid, augmentem 6 mesos, malaltes, això és malaltia metastàtica, malaltes que havien rebut 3 línies de quimioteràpia i 4, que no sabien què donar-s'hi, els donem un anticòs i tenim 6,2 mesos de supervivència. Fixeu-vos, allí on ha fallat, no un fàrmac, sinó com 5 o 6 quimioteràpics, d'aquells que cauen el cabell, donen llagues, agotament, anèmia, etc. Ara donem un anticòs i tenim 6 mesos de supervivència. O 6 mesos són molts mesos. Estem pel bon camí. Veieu, no? La meva guia és que anem pel bon camí. No soc molt triomfalista, no? I això va ser encara més important. Quan no hi ha metàstasis i pensem que la dona, en aquest cas, té moltes possibilitats de recaiguda, però no té tumor. Li hem tret el tumor de la mama i els ganglis. No hi ha tumor. Lluitem contra un enemic invisible. Diem, li hem de donar a vostè, o recomanem, un tractament adjuvant. Algú de vosaltres ho ha sentit, adjuvant, que vol dir complementari. Li donem quimioteràpia perquè vostè igual té un 12-14% de recaigudes. I en la quimioteràpia adjuvant, perquè pensem que degut a les característiques del seu tumor vostè té un percentatge molt alt de recaigudes, li baixem el 50% de les recaigudes i la gent s'apunta. Estem lluitant contra un enemic invisible, no el veus. Tu fas tacs, penses, no veus res, però sabem que té un 12%, 15% o 9% de recaigudes. Amb aquestes malaltes, l'afegir aquest anticòs va significar, fixeu-se, un 21%
de prolongació de la recaiguda, i un 7% d'augment de supervivència. Amb malaltes que ja no es, moltes es curaven, com un 85% ja se'ns curaven, d'acord? No eren metastàtiques. I amb aquest remanent d'aquest 12-14% hem afegit un 7% més de supervivència amb un anticòs monoclonal. Jo seria el missatge que volgués que sortissi d'aquí. Us va bé això pels alumnes i tot? M'estic tocant una mica bé? No sé, no, sí? Aquest és el missatge, diguem, molt animós, no? No hem arribat on volem arribar. I això és el Paul Ehrlich, el de les Magic Bullets, les bales màgiques, principis de segle, Premi Nobel. Aquest senyor era com un marciano perquè va dir coses i va fer dibuixets, inclús com els anticossos. Com els anticossos. Quan mires els seus dibuixets, diu, això és un anticòs. I això anirà exactament a la cèl·lula, a la bactèria dolenta, tal. I ho va encertar. Què ens faltava amb els Magic Bullets que utilitzem? Ens faltava aplicar l'anticòs monoclonal, va exactament a la cèl·lula que té aquell receptor. D'acord? Va només amb aquella cèl·lula. O va molt més a la cèl·lula perquè té 300 vegades aquell receptor. I a la cèl·lula de la pell, per exemple, o a l'ER2, que també n'hi ha, com hi ha dos o tres, no té cap efecte nociu contra les cèl·lules normals. Què hem fet l'any passat? I aquí per això em van cridar els periodistes perquè jo estava assistint al Congrés. Això no ho vaig fer jo, però jo era testimoni d'això, d'història. Van afegir tres molècules de quimioteràpia a la part FC de la immunoglobulina. Això era tan tòxic que es va deixar apartat la companyia farmacèutica perquè es va intentar donar a seus humans, no va passar ni el fase 1, era molt tòxic, i a algú se li va córrer. I si afegíssim tres molècules per molècula d'immunoglobulina, però ara tenim la tecnologia de que es pot enganxar bé aquí, perquè això ja havien pensat gent, la gent no és tonta, fa ja uns 15 anys amb el linfoma afeixint coses d'aquestes, però què passava? Que quan ho passaves a la sang, la quimioteràpia s'anava per un cantó i l'hemoglobina per un altre cantó, perquè la unió química no era forta suficient. Ara la tecnologia ens ha portat que la unió és totalment junta. I què passa? Que ens va a la cèl·lula cancerosa i és un cavall de troja, que s'enganxa l'anticòs específicament a la cèl·lula, llavors la cèl·lula, l'anticòs unit al receptor, s'internalitzen, la cèl·lula fa com una boca i es tanca, en el qual ara es troba, això és dintre la cèl·lula, i quan està dintre la cèl·lula, per processos enzimàtics a dintre la cèl·lula, es llibera la dinamita i la cèl·lula explota. O sigui, la companyia farmacèutica, com Walt Disney, va dir, llavors la cèl·lula explota, no? Jo no crec que exploti, però bueno, és molt, molt, molt encenedor, no? Però és fantàstic on hem arribat. Per què és fantàstic? Perquè fixeu-se que l'anticòs ja funciona molt bé, però al cap d'un any o dos hi ha resistències. Ara s'ha vist, en un estudi que es va presentar a Chicago al Congrés americà, que no mireu això, es feia quimioteràpia, dos agents contra el càncer de mama, quimioteràpia, dos agents quimioteràpics contra la immunoglobulina marcada amb aquesta quimioteràpia. Sí, una immunoglobulina, on trobeu en malaltes refractàries als tractaments estàndard. La immunoglobulina molt superior a dos fàrmacs quimioteràpics. Sí, si no tinguéssim això, aquesta malaltia li donaríem dos fàrmacs quimioteràpics amb tots els efectes secundaris, però no la curaríem. Això, els resultats són espectaculars. Però això és una malaltia politractada. Imagineu-vos aquest fàrmac en primera línia, que la malaltia, el sistema immunològic està bé, no ha rebut encara cap tractament, però és una revolució amb el càncer de mama. Per desgràcia, només afecta un 20% de les dones en càncer de mama, les que tenen l'antena, el receptor ER2. I és curiós perquè les malaltes que tenien la malaltia l'ER2 expressat, que és un 20% de les malaltes, eren les pitjors que ens passaven abans. Quan jo estudiant, les malaltes hi havia un percentatge, un 20% de dones joves, 30-35 anys o més joves, que amb tumors molt petits, el cirurgià no les passava ni l'oncòleg, perquè deia, escolti, vostè té un tumor tan petit, ganglis negatius, vagis a casa, no l'envio ni, fixi's com quina bon pronòstic que vostè té, no l'envio ni a l'oncòleg. A l'any i mig
una explosió a os, fetge, pulmó i se'ns moria en mig any. Aquestes malaltes, que era el pitjor prognosis que teníem, ara quasi podríem dir que les curem, amb un anticòs, un tractament antidiana i personalitzat. Perquè, òbviament, quan fem la biòpsia del càncer de mama, demanem al patòleg, vull que em digui si aquesta cèl·lula té expressió de l'ER2, aquesta proteïna ER2. Si la té, tractament personalitzat. El que no la té, no ho podem fer-ho. Veieu la paraula? Se n'anava una mica corrents. Ara us ensenyo coses per fer el mateix però per sota de l'antena, del receptor. Coses que inhibeixen per sota. I ara es tracta de bloquejar això. Si bloquegem això, la cèl·lula no creix i no fa metàstasis. Inflamatori, ni ràpid, fixeu-se, també amb una molècula petita, oral, aquesta dona, que té un cas inflamatori que és brutal, ha rebutjat molt, com 3 línies de quimioteràpia, no tenim res que oferir-li, i li donem una càpsula oral, perquè ens bloqueja el receptor per sota, d'acord? Per sota. I fixeu-se les respostes. Això és en 2 o 3 setmanes. O sigui, amb una càpsula aconseguim millors resultats que amb 2 o 3 agents de quimioteràpia. Aquesta és la revolució que us deia, el canvi de paradigma. Anem més ràpids. I ara què ve? La gran revolució. Anem... Vol dir que haguessin... Què us ensenyo aquí? La gran revolució... I aquí necessitem informàtics. Perquè manteneu, m'imagino que molts ja ho sabem, això haureu sentit microchips, els microarrays, que surten a tots els diaris, revistes, etc. Doncs mira, el microarray, entens, és com un mòbil, això seria la pantalla d'un mòbil dels Nokia d'abans, no dels iPods, no, dels Nokia, el petitet. I aquí hi ha, si miréssim el microscopi, hi ha com un tablero d'escaig de 3.000 o 5.000 cel·les, no? Petitetes, al microscopi. I amb un robot, a cada quadradet, hem posat una part d'un gen humà, una part. Podem tindre 700 gens aquí, 2.000, 3.000, fins a 5.000. Imagineu-vos, 5.000. I ara fixeu-vos en el càncer de mama, és molt interessant, perquè agafem el tumor, i agafem una part d'una biòpsia de la part sana. Per tant, és mateix malalt, mateixa mama, i una part tumoral i la part totalment sana. I què fem? Aquí, és a dir, fem un puré del tumor i el passem per aquí. Si hi ha una seqüència aquí, signal del tumor, s'enganxa. I aquí posem el teixit normal. Esperem uns minuts, unes hores, s'enganxa el que reconeix aquí de la cèl·lula cancerosa, del que està que ha posat el robot, ho neteixem i només ens queda enganxat la còpia d'aquell fragment de DNA, de material genètic. I llavors què fem? Comparem quin gen, llavors fem unes tensions, veieu, en vermell vol dir que hi ha molta expressió d'aquest gen amb aquest teixit i en verd poca expressió. Llavors sabem en cada celdeta quin gen hi ha, fem informàtica, i llavors per cada línia horitzontal d'aquí és un gen. I per cada barra d'aquí és un malalt. Ho veieu, no? Verticals malalts i horitzontals gens. En el qual estem identificant les diferències genètiques entre el tumor de la mama de la senyora Josefa Pérez i el teixit sa de la mateixa mama de la mateixa senyora. I això ens ha donat unes possibilitats tremendes de comparar el que està normal i el que no està normal. I aquí el problema nostre que tenim els informàtics. Hem d'adivinar quines d'aquestes coses vermelles o que no existeixen, que estan en verd, quines diferències entre el tumor de la mama esquerra i el teixit sa de la mama esquerra de la mateixa malalta són the driving mutations, o són els gens alterats. Llavors què fem? Enfoquem la nostra recerca per aquelles coses anormals entre el teixit sa i l'anormal. Això és, de la meva xerrada, això és molt important. M'heu seguit? Que crec que això és molt important, I a partir d'aquí edifiquem nous fàrmacs, nous diagnosis i noves prediccions del tractament. Amb això sabem ara que tenim 5 tipus de càncer de mama en funció d'aquestes coses vermelles i verdes, però malauradament
Això va ser el doctor Perú a Estats Units. Hi ha un doctor portuguès, el Carlos Caldas, treballant a Londres, un grup de 50 o 60 investigadors genètics, que diuen que el càncer de mama, genèticament són 10 tipus de càncer de mama, 10. Té la marinera, no? I per cada càncer de mama tindrem una predicció, bon pronòstic, mal pronòstic, quin tipus de tractament donarem, quines dianes són les anormals i quin fàrmac donarem. Ho veieu, no? Per tant, gran revolució, i aquí us ho he demostrat. Tractament personalitzat, aquí està, farem un resum. Pulmó, molt important. Segueixo, perquè ens faltarà temps. Això sí és importantíssim, el que us ensenyaré ara, i és, aquesta és una malalta, la vam tenir nosaltres una malalta, però aquesta és del New England Journal of Medicine. Això és l'infangitis carcinomatosa. Hi ha tant càncer de pulmó als dos pulmons que pràcticament hi ha com si fos una pneumonia bilateral tot completa. I llavors sabem que si aquesta gent té aquesta mutació, una mutació de l'epidermal growth factor receptor, això ho vam aprendre després, i reben una càpsula que inhibeix la part inferior del receptor de l'epidermal growth factor receptor, passa això. Aquesta malalta amb dues càpsules, una al matí i una a la tarda, en cinc dies va transformar un pulmó pràcticament de fallo respiratori en un pulmó totalment net. Amb pneumonia no es aconsegueix això. La pneumonia, la malalt millora, però la placa de tòrax triga 3 setmanes a millorar. Aquí en 5 dies hem eliminat el càncer. Però ara veureu, per dramatitzar les coses i així entendreu més la cosa. Una setmana després d'això d'aparèixer al New England Journal of Medicine, hi havia una malalta de 51 anys, me'n recordo, que tenia aquesta imatge de tòrax, tot és porqueria, tot és tumor, o pot ser secrecions d'una pneumonia. Això pot ser una pneumonia bilateral, però en aquest cas és un tumor de pulmó. I quan una persona està així, mai l'intubem, perquè és un acte de crueltat. Si intubem una persona, l'hem de portar a cuidados intensius. Si està a cuidados intensius, si vosaltres heu tingut algun malalt a cuidados intensius, posa hores de visita, de 1 a 1:30 i de 8 a 8:30. ¿Vale? La malalta o el malalt, com té el tubo ficat aquí, només vol treure-se'l. L'hem de sedar. Per tant, imagineu-vos a quina manera de morir. Sedat, i els familiars només et poden veure 1 hora al dia. I et veuen sedat. Però és una manera d'anar-se en aquest món molt cruel. I nosaltres ho prohibim per qüestions humanitàries. Aquella nit, aquesta malalta, va tenir un fallo respiratori, òbviament, amb aquest pulmó. I algun resident, per fer-se els 15 minuts de glòria, va aprendre a intubar. I no va consultar les infermeres. I al dematí ens la trobem a intensius. Què heu fet? Què heu fet, no? Perquè el que li espera aquesta malalta i els familiars és una història d'horrors. Per sort vam discutir, el bo de discutir ara el càncer, vam discutir, escolta'm, i diu una cosa, la malalta aquella, no fumadors, aquí la cosa, és dona i no fumadors. M'imagino que també, perquè les dones abans no fumaven, ara fumen, per tant era més fàcil buscar, i això es passa al cap de 20 anys, un càncer de pulmó, per tant era dona i no fumadora. I dius, que raro, no?, un càncer de pulmó amb una dona i no fumadora, i aquest article era amb dones no fumadores que tenia la mutació. Òbviament, no ens donàvem nosaltres temps de fer la mutació, per això es triga 2 setmanes. I vam dir, escolta'm, tenim el fàrmac, a la farmàcia li donem. No li vam poder donar perquè el tubo t'impedeix, el té a la boca, no? Li vam posar un tubo per la nas, que arribés a l'estómac, vam treure les càpsules i li vam posar. En 2 dies va millorar l'oxigenació, en 5 dies la vam extubar, i en una setmana estava a la sala normal i ens va viure 8 mesos més fins que va tornar a vindre el pulmó. Això és espectacular. Però es va morir. Però és clar, que en tu una càpsula, en una setmana passada aquí i aquí, és espectacular. Revolució en el camp de l'oncologia. Molt bé, anem ràpids. Aquest és el fàrmac, em passaré uns 5 minuts. Sí? Aquest és el fàrmac paradigmàtic. D'aquí traiem moltes conclusions. Hi ha una història molt maca, com es va descobrir, jo vaig estar un noi jove, feia la tesi, va volar a Oregon, ja on s'ha perdut les sandàlies de Jesucrist, i feia la tesi, i, bueno, si no es perdés 5 minuts, no us ho podies fer, és molt maca. Total que veu unes respostes espectaculars, però no ho buscava, com sempre, com el Fleming,
Frank no buscava el Penicillium, però a la Santena els tenia, dic, aquí passa alguna cosa. I aquest noi, l'anècdota és que aquest senyor va passar de resident a cap de servei en 5 anys, no? Brian Drucker, el vam invitar nosaltres aquí a Barcelona. Per què és important? Primer perquè, fixeu-vos, són aquestes càpsules. I inhibeix una diana, bloqueja, veus, el fàrmac és això, i bloqueja la fosforilització d'una enzima imprescindible. És una proteïna oncogènica. Concepte, quan nosaltres identifiquem the driver mutation, la mutació conductora, o la proteïna que causa el càncer, té unes respostes espectaculars del 90%. Allò és milagro, no? Això va ser el milagro del 2001. Ningú s'ho podia creure. La proteïna que crea aquesta translocació genètica la podem bloquejar per aquest fàrmac. I el bloqueja això no es fosforilitza, la cèl·lula no es divideix i mor. Respostes espectaculars. En leucèmia, primer va ser leucèmia crònica mieloide. Respostes 98%, persistentes. Les cèl·lules leucèmiques desapareixen en 24 hores. És espectacular. Jo vaig tractar el primer malalt amb un sarcoma. El sarcoma dient que és com una pedra. No hi ha quimioteràpia que el curi, només cirurgia, si arribes a temps. Aquest senyor era el president de la Societat de Jardiners Espanyola. I em van vindre perquè al clínic perquè li havien donat 4 mesos de vida. I jo dic, doncs tenien raó. Però jo havia, per això es va sortir, jo havia estat a Amsterdam i a Amsterdam un investigador va dir tinc uns resultats amb aquest nou fàrmac molt interessants, perquè clar, quan tu dius una notícia d'aquestes, penseu que Wall Street pot enfonsar o puxar una... És a dir, els rumors de Wall Street són penalitzats perquè poden enfonsar una companyia o aixecar-la per coses falses. Per tant, tots nosaltres fem una cosa de confidencialitat que els resultats, siguin els que siguin, només els poden dir la companyia, el propietari del fàrmac i escolleix el dia i l'hora i el lloc, no? Però nosaltres no podem dir res. Però és clar, si hi hagués un resultat negatiu, no hagués dit, hi ha uns resultats interessants, no ho dius. Però tan interessants, jo tenia aquell malalt, truco al senyor, bla, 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 i l'envio a Rotterdam, que es feia aquest. I el senyor a la setmana em torna, me l'ingressen a Sant Pau, morint-se. Dic, què hauré fet? La família em denunciarà. Vaig animar-se que anessin a aquest... Quan el cos, quan els tractaments realment destrueixen tantes cèl·lules de sobte, és incompatible amb la vida. Ja us ho explicaré. Si hi ha un terratèmol o aquesta casa s'enfonsa i amunt li cau una viga, sabeu que mai heu de remoure la viga i portar el malalt corrents a un brus a l'hospital. No arriba a l'hospital. El que he de fer és un torniquete per sobre de la viga. Perquè què passa? Que les cèl·lules tenen dintre el potassi. Entre moltes coses, el potassi és un mineral intracel·lular. I què fan als Estats Units quan volen carregar-se un pres? Injecten potassi per la vena. Per tant, si tu alliberes una viga, després d'unes hores, el que tu tens allà és una concentració de potassi brutal i parada cardíaca és qüestió de minuts. Què passa quan tu tens un producte, i això es veia molt en leucèmies, si el tractament és molt sensible i aquest senyor... El senyor tenia un tumor, no podia conduir el cotxe perquè el manillar no podia. Va tenir una resposta tan brutal que, clar, quasi el mata. I aquest senyor va viure 4 anys. I, per desgràcia, no va arribar a un nou protocol perquè igual estaria viu aquí. I tots els metges tenim cares de malalts que dius, no va arribar. Però, bueno, li van donar 4 anys de vida, no? Va tindre després... Què passa? Que això li han donat constantment. Va tindre un relapse, una recaiguda, d'acord? Però fixeu-se en paradigma. Quan tens aquesta mutació, driver mutation, i la tens amb una leucèmia, amb un sarcoma que és un tumor sòlid, i això és un tumor líquid, un altre tumor líquid i un tumor sòlid, 4, de fet, càncers, el mateix fàrmac funciona espectacularment amb les 4 malalties. Canvi de paradigma. Ja no tractarem els malalts si és càncer de pulmó, o d'ovari o de cervell, sinó en funció de quina alteració té el seu genoma. I aquest és
L'exemple més paradigmàtic que hi ha. Perquè en aquest cas no tenim un 20%, 30% de resposta, no. Tenim un 90% i curem la gent amb aquest amb càpsules. Gràcies a la recerca d'aquests 30 anys. Has d'anar ràpid. Vale? Això és el mateix. El mateix en càncer de ronyó, bla, bla, abans i després. Amb càpsules hem eliminat el càncer de pulmó. Sempre els PET capta teixit que prolifera molt perquè capta sucrosa marcada en material radioactiu. Tot això que veu negre, excepte la bufeta i el cor i els ronyons, és càncer. Fixeu-se que en 7 dies, en 7 dies d'agafar una càpsula, el tumor desapareix. No desapareix el tumor, la massa, l'activitat del tumor. Deixa de créixer i el cos a mica en mica el va eliminant, perquè clar, el cos no pot eliminar, només en cirurgia pot eliminar en 7 dies 2 o 3 quilos de tumor. I el cos en mica va eliminar les cèl·lules mortes. Abans i després. Neteja completa en 7 dies el tumor. El mateix en cèl·lules renals, el mateix en càncer de ronyó. I hem passat ara de 7 a 9 mesos a 26 mesos en càncer de ronyó metastàtic. Hem passat de mig any, 9 mesos, a quasi a 3 anys. I anem millorant. Per tant, els avenços que fem són, excepte amb el fàrmac que us acabo d'explicar, són petits a petits. I això els polítics ens critiquen, perquè no tenim tothom vol esperar les respostes que us acabo de dir. Per desgràcia, això es passa cada 10 anys o cada 5 anys. Però cada vegada veurem més aquestes respostes, perquè cada vegada identificarem més aquelles dianes realment interessants. Molt bé, el mateix amb càncer de pulmó, una altra mutació. Ara fixeu-se, cada vegada en càncer de pulmó també tenim, si té aquesta mutació, tots responen. I en verd, completa. Fixeu, on veieu verd, són respostes completes amb un càncer de pulmó que té aquesta mutació. Per desgràcia, aquesta mutació només la tenen d'un 3 o un 5% de malalts. Fixeu-vos què fem avui en dia. A nosaltres la vida se'ns ha complicat molt. Ens ve un càncer de mama, un càncer de colon, un càncer de cap i coll, un càncer de pulmó, i demanem ja, amb la biòpsia, les mutacions d'aquells teixits especials per tractar aquests malalts de manera específica i dirigida. Tractament personalitzat, antidiana. Anem a acabar. Ara bé, ja, per acabar, això és una altra diana també amb melanoma, no havíem vist mai respostes, inhibint el BRAF, vaig ràpid. Ara els tractaments antiangiogènics, fem tractaments contra els vasos sanguinis. Els cirurgians sempre sabien, en queda uns 5 minutets, d'acord? Vale? Aguanteu? Els cirurgians sempre veien que quan entraven en un tumor tot era sang, perquè el tumor per créixer necessita sang. Per tant, és molt més vascular un tumor que un teixit normal. I això està representat aquí. Això ja es veu l'any 39 i es van donar compte, entens, de que fixa, el tumor està associat amb un factor estimulador del creixement. Fixeu-se, hi ha gent que a l'any 39 algú va dir ha d'haver un factor que estimula el creixement dels sangs a part de algo que fa créixer el tumor. A l'any 39, espectacular, no? Doncs, bueno, això és veritat. El tumor per créixer necessita captar d'una arterieta que passi pel costat. I és curiós, del procés inflamatori, amb aquest aspecte, el tumor li marca un gol al cos, perquè està donant de menjar a l'enemic perquè creixi. Llavors, hi ha un procés inflamatori del teixit tumoral que està responent contra les defenses del cos, els linfocits, els globus blancs, etc. No? I d'aquest procés, que no fa falta que nosaltres el notem, perquè això estem parlant dels estadius inicials del tumor, fa que hi hagi una reacció inflamatòria. Aquesta reacció inflamatòria provoca que de les arterietes, tocant aquelles cèl·lules tumorals que té el tamany d'un gra d'una llentia o d'un gra d'arròs, surti una arterieta, aquesta artèria que passa pel costat, cap al tumor. Ho veieu? I arriba el tumor i crea la circulació tumoral. Horrorós pel cos. Perquè permetrà al tumor créixer, perquè ja té l'oxigen i la nutrició, però una cosa molt, molt, molt horrorosa, li crea l'autopista per les cèl·lules metastàtiques. D'aquí el tumor ja pot anar a qualsevol lloc del cos. Per tant, s'està creant la seva tumba, diríem, no? Però no passa així. No. Seguim. La circulació normal és així, la tumoral no és molt bona, no és molt efectiva, però
sí que poden passar cèl·lules al torrent circulatori i anar-se dalt. Hem fet ja 6 paradigmes, ens queden 2 més, 8, i amb això s'acabo, d'acord? Ara, la cèl·lula tumoral mare, hem sentit parlar, no? Hi havia, dèiem el següent, i estic acabant, estic ja a l'eslàlom final, queden 2 paradigmes. Què deien nosaltres a la Facultat de Medicina? Deien que la cèl·lula tumoral necessita 2 hits, o acumulació d'alteracions genètiques. Però si us dic que les cèl·lules del nostre cos viuen hores o dies, una alteració genètica triga anys. Com combinem la teoria de l'acumulació d'alteracions genètiques amb cèl·lules del nostre cos, les cèl·lules de la pell? Sabeu que a la setmana no queda cap. Potser el cervell sí que està més estàtiques, però tot el cos, nosaltres som diferents avui de fa un mes. Totes les cèl·lules han canviat. Llavors van dir, bueno, hi ha les cèl·lules mare de cada orga, mare, que no es multipliquen i que només es multipliquen quan hi ha demanda. M'explicaré. Teniu el tub digestiu. Doneu quimioteràpia. La quimioteràpia altera el tub digestiu. I tota la mucosa l'elimina, de certa manera. Llavors, això és un estímul, i les cèl·lules del tub digestiu mare tenen aquesta demanda i comencen a fabricar cèl·lules del tub digestiu per retornar la mucosa o les llagues. Quan hi ha una llaga, la cèl·lula mare de la boca comença a fabricar cèl·lules per recobrir la llaga. Però aquestes cèl·lules mare només actuen quan tenen demanda, si no estan sense cap activitat, són molt, molt vagues. No? Llavors vam dir, bueno, doncs ha de ser cèl·lules mares que van acumulant, perquè aquestes estan sempre a nostre sí, sempre, a la memòria, sempre estan, per acumulant doncs, els canvis genètics. I per tant, què passaria? I això és fonamental en la teoria actual del càncer. El tractament actual, en negre, és la cèl·lula cancerosa mare, la cèl·lula mare, que ella no es divideix, no fa res, està sense dividir-se. A menys que el teixit li digui, escolta'm, que hi ha una ferida, hi ha una inflamació, hi ha quimioteràpia, entens? O el que sigui, no? O cirurgia, o per dur-ne una cama, el que sigui. Si no hi ha demanda, aquesta no es multiplica. Si no es multiplica, la quimioteràpia no és eficient, no fa res. Què fem? Que tenim caps de coll, per exemple, voluminosos, donem sisplatí, i en una setmana, 2 setmanes desapareix, i el malalt, la família, estan contentíssims. Hem eliminat, ens curarem. Queda aquesta cèl·lula, que s'està morint. I aquesta cèl·lula és qüestió de setmanes, mesos, per tornar a fer un tumor. I ara, el que estem fent ara és intentar donar tractaments quimioteràpics per eliminar el que és la gran massa tumoral que es multiplica, però hem de donar també fàrmacs contra les stem cells tumorals. I això ja s'ha aconseguit, i llavors tindrem respostes completes i duraderes. Aquest és un gen de l'stem cell, i aquí no entro més, i han donat al New England contra un gen de l'stem cell i han aconseguit amb un càncer de pell respostes completes. Per tant, ja estem allí. I hem començat a fer tractaments contra l'stem cell, perquè és un problema. Perquè si tu et carregues l'stem cell, ens pot matar. I per tant hem d'anar amb peus de... amb guantes de terciopelo. Ja estic acabant. Fixeu-vos d'aquí a aquí, atacant un gen de l'stem cell. Per tant, tenim 7, i ara el darrer, això és tot el que hem fet amb aquests 10 anys, amb molècules que ataquen per baix, amb anticòs monoclonals, tot això ja estan comercialitzat a les nostres farmàcies, i ara ve, i amb això acabo, el que és la gran revolució dels darrers 12 mesos. Finalment, nosaltres som capaços, i aquí amb això es cau, és el 8, som capaços realment de modificar el sistema immunològic que ens afavoreix a nosaltres. Com ho fem? Hi ha dos dianes, us explicaré. Normalment, això és un linfocit, glòbul blanc, i el melanoma, o la cèl·lula tumoral. Quan hi ha inflamació, s'estimula el linfocit allibera interferó, el tumor està aquí, Aquests són els linfocitos reguladors, que es diu, T-rex, i el tumor estaria aquí. Llavors, quan hi ha inflamació, aquesta molècula que està dintre la cèl·lula es desplaça a la superfície i desplaça aquest lligam tan important.
Aquest és el lligam que ens permet al nostre sistema immunològic actuar contra bactèries, contra virus, contra càncer. Això és el que passa normalment. Quan hi ha un tumor per aquí, s'estimula i llavors apareix amb aquest linfocit aquesta molècula. I aquest linfocit, que es diu linfocitos T-reguladors, reguladors T-linfocits, ara hem descobert que en una persona normal hi és un 1% dels linfocits i eviten a nosaltres les malalties autoimmunes. Estan en el nostre cos per evitar el lupus, l'artritis reumatoidea, l'esclerosi múltiple, estan allí per defensar-nos d'aquestes malalties autoimmunes. Però quan hi ha un càncer, aquests T-rex augmenten molt. I llavors què passa? Que es converteixen en els grans inhibidors del sistema immunològic. Ho bloqueixen tot. Serien com si tinguem un exèrcit preparat contra el càncer en un castell. I aquest castell està bloquejat pels T-rex. Posa la porta i allí no surt ningú. I l'exèrcit està, com aquelles pel·lícules dels escocesos, cridant, volent anar a lluitar contra l'enemigo, però estan barrats pels T-rex. I què hem fet ara? Hem buscat molècules, anticossos, que ens bloquegen aquesta diana o aquesta. Ens bloquegen o aquesta diana, CTLA4 o el PTLN1. I al bloquejar-se això, tot el sistema immunològic de glòbuls blancs ataca brutalment els tumors i tenim respostes per primera vegada, melanoma, duraderes. Un 20% respostes completes, melanoma maligna i de 3-4 mesos de vida. I manipular el sistema immunològic amb anticossos monoclonals, amb una proteïna, amb una immunoglobulina, tenim respostes brutals. I això és la gran resposta, perquè clar, l'última carta, com l'acudit alemany, que l'Albert està al final, m'he guardat l'última carta a la butxaca. Per què és la gran revolució? Perquè diu, home, la revolució, pels que tenen el nom, molt bé. I és que es van presentar dades que sembla que això pot ser un mecanisme universal contra el càncer. Funciona espectacularment en càncer de ronyó i funciona espectacularment en càncer de pulmó. I les altres s'està provant ara. No penso que funcioni amb tots els tipus de càncer, però que aquest mecanisme ens funcioni en melanoma i en pulmó, que són dos dels tumors més, amb el pàncreas, els més d'usos a pelar, és un espectacle. Per tant, amb això es podria acabar com aquesta esperança que us he dit els tractaments antidiana, perdoneu, llavors veiem respostes completes, d'acord? Per tant, grans respostes, aquí bloquejant el CTLA4 i, o el PD1, el PD1, i amb això, respostes espectaculars, i aquí és el darrerament. Per tant, i amb això acabo, què hem fet? Canvi de paradigma. El càncer és molt heterogeni, els tractaments són antidiana, perquè ara sabem quines són les diàries moleculars, donem tractaments en funció dels resultats de genètica, de mutacions que demanem als patòlegs, el tractament, per tant, és personalitzat, podem dir, senyora, vostè, el seu tumor té molt mal prognosis. I en lloc de donar-li el clàssic, li donem això, perquè això funciona amb la seva mutació. Tractarem en funció de la diana i no del teixit, com us he ensenyat, tractarem ja contra la geogènesis, que funciona amb alguns tumors, contra la cèl·lula mare, això estem en un principi molt embrionari, els tractaments, i el que està claríssim ara, la gran fashion, és tractaments contra el sistema immunològic. I moltes gràcies. D'acord. M'he passat quatre pobles, però bueno. Molt bé, doncs si hi ha alguna pregunta. Digue. M'ha semblat molt interessant la seva xerrada i una cosa que m'ha sorprès molt, jo soc biòleg i però ja sí. Una mica ja gran. Sí. Sempre quan em estudiava el càncer sempre deia que el difícil de lluitar contra ell, inclús pel sistema immune, és que són cèl·lules del propi cos. Sí. Sí. Aquest últim paradigma que m'ha sortit molt perquè no segueixo el tema i realment és molt, molt interessant. Sembla que el sistema immune està aturat per cèl·lules pròpies, sí. Però hi ha uns marcadors que estan, li estan dient quins són el càncer, no? Les cèl·lules canceroses, perquè hi ataqui. O sigui, com ho fa, no? Perquè aquí... Sí, no. No, jo estic d'acord. El gran problema i el gran debat entre els jo he fet molta immunologia tumoral als Estats Units, el gran problema dels immunòlegs, però tots pensàvem que haurien d'actuar el sistema immunològic com el que fem amb les bactèries. Entens?
o que fem contra... o com, si jo t'injecto cèl·lules meves, tu me les rebutjaràs. O linfocitos B o linfocitos T, però el cos ens té que defensar. I és veritat, el que tu dius és veritat, això ho explicava l'altre dia als estudiants, m'entendreu? I la primera pregunta has tocat el dit de la llaga. El tumor no és una cèl·lula que ens ha arribat de Marte i que s'ha introduït a nosaltres. No? Ha hagut una pluja lunar, no? O han portat pedres de la Lluna i ha hagut virus o tal, i ens ha causat alguna cosa que no és humà. El problema d'un càncer és que s'origina en una cèl·lula i a vegades el sistema immunològic el pot eliminar. Però és clar, jo sempre dic el següent, el cos no, hi ha en immunologia es diu senyals d'alarma. Jo sempre soc, no sé, com fet, sempre dono classe, faig exemples molt naïf, em perdonareu. Però si entra un guerriller pel Pirineu, a l'època franquista, per exemple, doncs ningú el nota, perquè es camufla entre la gent. Entren dos o tres, no passa res. No crec cap senyal d'alarma. Si entra un exèrcit pel Pirineu, escolta'm, el primer poble què passa aquí? Crea una senyal d'alarma. I per tant, les cèl·lules canceroses és una cèl·lula mutada, que moltes vegades apareix, o moltes vegades està allí anys. Els homes, si vivim 80-85 anys, el 85% de nosaltres tenen càncer de pròstata, però està allí. El 100% de nosaltres, si vivim 85 anys, que molts arribarem, o jo no ho sé si arribaré, però molts de vosaltres sí, doncs té càncer de tiroides i mor amb càncer de tiroides. El cos els controla. I és un tumor, potser, del tamany d'una llentia, d'un cigonet petit, i no passa res. Però el cos és capaç de morir. El que passa és que quan el cos, quan hi ha moltes cèl·lules i comença a créixer, es crea inflamació. I llavors quan el cos ataca el tumor. Però per llavors és massa tard, perquè la pròpia inflamació estimula el creixement del tumor. És una xerrada que jo dono, inflamació i càncer. Així que, llavors, perquè veieu, els macròfags, els monocits, són les cèl·lules blanques, leucocits nostres, que ens defensen contra les bactèries. La nostra pell està plena de macròfags. Macrófago, boca grande. Els nostres pulmons estan plens de macròfags i amb els fumadors són tots negres perquè ja no saben què fer més amb el quitrà que van tragant. No, no, no. Si feu una autòpsia, si sou una mica així perversos, una autòpsia, el pulmó dels fumadors és negre. I el negre són pigments que estan acumulats als macròfags perquè ja no poden donar més. I el macròfag, quan agafa partícules del quitrà, s'irrita més, s'estimula més i fabrica encara més factors inflamatoris que encara fan que el tumor creix més. El que vaig dir, per això s'ha fracassat sempre el sistema immunològic, perquè és clar, no hi ha antígens específics, excepte aquell tumor que t'he ensenyat, d'aquell malalt, entens? El Gleevec, perquè aquest, la membrana, la proteïna sí que és única, és la proteïna de dos gens que s'han fusionat i que era una proteïna que és única en aquest tumor. I aquí sí que tenim un marcador per aquest tumor. Però en general, els tumors tenen gen aberrants, però són els mateixos gens que han canviat un aminoàcid, dos aminoàcids, una mutació. El cos no reconeix això, no reconeix. I per tant, el sistema immunològic ha fracassat sempre perquè nosaltres no hem pogut identificar el càncer com a tal. Hi ha unes cèl·lules, les neig aquí les cèl·lules, que aquestes cèl·lules poden identificar cèl·lules tumorals, però no són molt eficientes. I als anys 80, quan jo estava en CI, ens pensàvem que jo vaig formar amb els que van descobrir el néixer aquí la cel, i ens pensàvem que són unes cèl·lules que tu les poses en una cel·la que són i se la mengen. Tu ho filmes i veus se la mengen, com aquell videojoc, no? Pan-Mac, no? Se les mengen. Però això és in vitro. Amb el ser humà les coses no funcionen bé. Hi va haver tota una cultura de fer, agafem les cèl·lules, néixer aquí la cel d'un ser humà, les tractàvem, les estimulàvem en grans botelles, com de 5 litres, no? Amb cèl·lules, amb productes, tal, les donàvem una altra vegada al ser humà i no vam veure gran cosa, gran fracàs. I ara això ha sorprès a Trios i a Troianos perquè no ens ho imaginàvem. I el que hem fet nosaltres és, sí que el tumor és reconegut pel sistema immunològic, però té tants mecanismes de defensa que s'escapa i no aconseguim eliminar-lo. Però amb aquest sistema hi ha antígens
que es van mostrant a la seta humoral, que no... M'explicaré. La seta humoral expressa antígens que a vegades són interns de la seta humoral. I, per tant, el sistema immunològic no el reconeix com jo perquè no està acostumat a veure això. I això pot ser, en fallos genètics pot ser, o per exemple, una cèl·lula que té moltíssims receptors, no és normal, i això el cos pot, si hi ha molta densitat d'aquests receptors, el cos diu, això és raro, l'ataquem, perquè no és normal, però té que haver molta densitat d'uns receptors que són normals, o receptors que són truncats. Però el que tu dius és veritat, això és sorprès a tothom, però el que estem fent és lliberant el sistema immunològic contra el tumor de forma massiva, al qual no donem oportunitat al tumor a buscar vies d'escape, perquè és massivament que ataquem el tumor. I sembla que això sí que és possible de tenir aquestes respostes. No em pregunteu dels costos dels fàrmacs, eh? Menys mal. Sí, sí. Sí, sí. Sí, sí, no, no. A veure, jo tinc l'obligació, has tocat un tema que em toca molt a mi, no? Els hospitals universitaris tenen l'obligació de proporcionar a la població tractaments experimentals i que la gent no tingui que anar als Estats Units. Per dir una cosa, no? Hi ha, avui dia, que Catalunya és dels països... Bueno, perdó, Catalunya. Ja, hòstia. És que hi vaig escoltar el Junqueras, però... A l'estat espanyol, què pensaria, no? A l'estat espanyol, realment, els hospitals universitaris, i sobretot Catalunya, estem molt adelantats en oncologia clínica. Jo crec que la responsabilitat d'un cap de servei, al meu cas, i us puc dir també de Vall d'Hebron, del Duran Reinals, tenim també, en certa manera, també l'Hospital del Mar, tenim unitats de tractaments experimentals, on les companyies farmacèutiques ens donen fàrmacs que no han sigut provats encara en éssers humans, o estan en una etapa molt preliminar d'assaig. Per tant, nosaltres tenim, jo tinc la gran sort, vaig aconseguir començar. Ara us farà una anècdota divertida. Jo vaig estar com 7 anys intentant convèncer la gent del clínic que muntés una unitat d'ensaios clínics. Perquè si no, el clínic seria un hospital de barri. I els deia, escolta'm, si nosaltres tractem igual que l'hospital de Mollet, si hi ha algú de Mollet que no s'enfadi, oi? Doncs som un hospital, fa molt bé, metges, molta recerca, però tractem igual que el de Mollet, no pot ser. La Mollet ha de fer el seu i el clínic tenim una responsabilitat de donar l'últim, però no l'últim d'Europa, l'últim mundial. Per això viatgem tant a tot arreu, escoltant nous congressos, etc. Llavors, va ser molt difícil, perquè costa diners muntar una unitat experimental. Bueno, la vaig muntar i quan la monto resulta que em van donar com 150 metres quadrats i quan em dono compte em vien a fer les rebajes, em van treure 80. Perquè el nostre país és un país de telèfons. Quan es van donar compte que ens donaven tant, escolta, jo també, café para todos. I em van robar 80 metres, que em va tocar una ferida, encara la tinc sagnant. I vaig dir, escolta, al clínic és impossible aconseguir 150 metres quadrats, tu sabeu, el clínic, això és un laberinto, no? Un lloc de 80 metres trobava que sol cantonada. Bueno, no. Primer demostra'm que els éssers clínics funcionen i després em muntarem el doble. Dic, sí, quan estigui jubilat, moltes gràcies, no? Ara veureu, l'any passat, resulta que dic, se'ns ha fet petit a la unitat d'ensaios clínics. I llavors dic, bueno, ara demostraré el que hem estolviat, només amb melanoma, al clínic, per haver donat fàrmacs que la companyia farmacèutica ens en dona a nosaltres gratis, però que jo la Generalitat s'hauria de comprar. Vaig estudiar 2,5 milions d'un producte, 800.000 euros donat a l'any, 1,5 milions d'un altre, vaig fer dels més cars. Vaig a la direcció i dic, mireu això. Doncs ho hem de pensar. Bueno, ara faran un ensai clínic de 300 metres quadrats, ja està programat i tot, perquè s'han donat compte que una de les maneres, els hospitals que gastem tant, com Vall d'Hebron, el Clínic, Sant Pau,
a nivell Joan Reinals, doncs una manera d'estolviar moltíssim és oferint als nostres malalts fàrmacs que funcionen i cada fàrmac són gratis i estudiem milions, entens, de la Generalitat. I ara, però és una anècdota, no? Però el que tu dius és veritat. Avui en dia, Espanya, França, Alemanya i Holanda estan al cap d'envant en oncologia clínica i amb accés als seus ciutadans als productes. Per això nosaltres ens neguem a les retallades. Perquè el que hem aconseguit, ens ha aconseguit 30 anys, no vull que m'ho destrossin a mi en 2 o 3 anys de tonteries, entens? I no sabeu, jo he fet ara consells benèfics, entens? La Montserrat Cavaller, no sé si ho heu dit a la premsa, perquè el mateix ho faig per recerca. El que ens ha costat a nosaltres 30 anys, ara tenim illes d'excel·lència en recerca i és possible, bueno, la gent s'està anant per mils, no es diu, mils a Suïssa, a Alemanya, a Anglaterra i molts una altra vegada als Estats Units. Quan jo vaig anar als Estats Units perquè no hi havia res aquí, era un desert i mal gestionat. Cacical, eren caciques, havien llavors, no? Ara se'n van perquè no en peles, però la infraestructura la tenim. Vull dir que nosaltres, la teva pregunta, estigues tranquil, al Vall d'Hebron fan moltes fases uns, jo estic lluitant per tindre més fases uns, però jo diria que en ensaios clínics és Bellvitge, Duran Reinals, nosaltres i Vall d'Hebron, que a Espanya jo diria que som els que més ensaios clínics fem. I moltes vegades els fem al mateix temps que els laboratoris, que els hospitals americans. L'única cosa que es diferencia als americans, diria que, clar, allí hi ha centres monogràfics de càncer, com l'oncològic d'aquí, no? I allí, clar, pots trobar un cirurgià que d'aquella tipus de població de base del crani n'ha fet, doncs, 700, i a Espanya n'ha fet 5. Doncs, bueno, jo vull que em faci, si puc pagar-me, me'n vaig allí, perquè és una operació molt complicada, que aquí no hi ha molta experiència, i hi ha un senyor, que com som molt així, i el país molt gran, que sé, com tota Europa, que només dedica a fer això, i aquest senyor té, jo me n'aniré allí. Per això és per molt puntual. O perquè les universitats americanes fan molta innovació, moltes patents. I clar, si jo tinc una molècula, la patento jo, la vull desenvolupar jo. Llavors, si estàs al dia, pot ser que en aquest hospital americà i aquest fàrmac que sabem que funciona i només el té ell. Però això és raríssim, raríssim. Avui dia diria que el mateix que oferim aquí s'ofereix a Estats Units. És més. Hi ha un cas molt paradigmàtic d'una persona fa 8 anys que es va anar a la clínica Mayo i el tractaven allí com aquí fa 5 anys. Perquè aquí a Mayo són molt bons, però són molt ortodoxes. El que no està demostrat, després de 4 o 5 anys, ells no ho fan. I nosaltres som molt més, no més llançats, som més al dia. No vull dir que la clínica Mayo no sigui bona, però aquell malalt ens va dir, m'han donat això, però això ho feia fa 5 anys que ho donava aquí, donem això i això, i aquí fem la genètica, etc. Un exemple, no? No vull dir que la clínica Mayo sigui dolenta, entens? Jo podria treballar a la clínica Mayo, però un exemple, no? Que no fa falta anar allí. I una altra cosa que heu d'anar molt en compte, i tenia una malalta de melanoma, ara tenim fàrmacs al clínic, som el lloc de referència de melanoma de Catalunya, se'n va a l'MD Anderson perquè s'ha contactat amb un metge que li ofereix un tractament pel melanoma. Diu, sisplau, quan vagis allí em dius que t'han donat, vale? I anirà molt en compte amb això. Perquè hi ha metge i metge. Hi ha metge que li interessa publicacions, hi ha metge que li interessa més el malalt. La vida és així. Llavors m'escriu, diu, m'han posat en un tractament experimental. Dic, què t'han donat? Hidroxurea. Dic, a veure, torno a dir, hidroxurea? Hidroxurea nosaltres, quan era estudiant, la donàvem amb leucèmia. I val 10, bueno, un cèntim al quilo. Quasi te la regalen. El fàrrec més bé, jo el donava quan, a les leucèmies cròniques quan era estudiant. I ara un metge que diu, igual això funciona amb càncer de melanoma. Home, no fa falta que vagis allí i aquest metge ha de ser més honest i dir-li, escolti, ho fem amb hidroxurea, però si ho està a la farmàcia, se la compra, que el seu metge li doni. Ho entens? Heu de tenir molt en compte quan parlem. És a dir, es pot anar als Estats Units, es pot anar a Holanda o a Anglaterra, si hi ha alguna cosa molt puntual. Però el missatge és que avui en dia a oncologia clínica estem entre els 4 millors països d'Europa. Digues, digues. Perdoneu, jo sé que heu de tancar, pagueu un lloguer aquí, no? Digues, digues. Digues, digues. No repeteixo. La pregunta era similar, però aquí dintre, diguéssim, a Barcelona mateix. Sí. Segons on et toqui per la mútua tal, pot ser que et salvis o que no,
No, no. Sí. Bueno, sí, jo no vull ser... Haig d'anar en compte amb el que dic, no? Jo dic una cosa, està clar. El càncer s'ha de tractar en un centre que es dedica al càncer, que tenen... Hi ha una cosa molt important que aquí no he mencionat perquè no tocava, però és els consells interdisciplinaris, consells multidisciplinaris. No discutim un càncer d'una persona al clínic, ni a Vall d'Hebró, ni al Duran Reinals, a tots els hospitals universitaris de Catalunya, sense que s'hagi discutit amb el cirurgià, amb l'oncòleg, amb el radioterapeuta, amb el radiòleg, amb el patòleg i el de medicina nuclear. I a més, allí hi ha tots els jefecillos, no jefecillos, però hi ha 20 persones, i es discuteix, i s'arriba a un consenso. Perquè veieu la influència dels comitès de tumors o comitès interdisciplinaris pel tractament del tumor, qui en diria d'aquesta sala que un cirurgià amb un càncer de mama deixés que l'oncòleg tractés a la mama, a la dona amb un càncer de mama abans que ell intervindrà? Creieu un dia que un cirurgià em deixaria a mi donar quimioteràpia abans que ell passés el ganivet? Ara passa. Però passa perquè ens hem anat reeducant uns als altres. Hem baixat aquells egos dels catedràtics i ara tots volem pensar en benefici. El malalt està al centre i nosaltres voltem al redor del malalt. Per tant, és molt, molt important. Hem aconseguit convèncer els cirurgians de que en tumors molt grans donem quimioteràpia abans, el tumor es redueix, a vegades desapareix, a vegades sempre hem de posar una agulleta com un ham de titani al lloc on hi ha el tumor, perquè a vegades el tumor desapareix en la quimioteràpia. I llavors el cirurgià, bueno, va, a veure, si no hi ha tumor, on està la malta? No hi ha tumor aquí. Llavors han d'entrar més o menys on hi ha el ganxo per veure que si hi ha algun remanent. Això és el significat el següent. Significat, cirurgia conservadora per a la mama. Salvem moltes mames gràcies a la neoadjuvància o precirurgia. I també sabem una cosa molt important, que aquell càncer és molt sensible a la quimioteràpia que donem. Perquè amb el tractament adjuvant, quan hem tret tot i ho donem a la dona, no sabem si ens funciona, perquè l'enemic és invisible. Però aquí hi ha un tumor que si donem quimioteràpia desapareix. Aquell tumor és sensible. Per tant, el que tu deies, la teva pregunta, és importantíssim tractar els centres universitaris, sobretot en coses complexes. I en càncer, jo sóc el primer que dic, bueno, busqueu una segona opinió, que veureu que és quasi idèntica a tot arreu. I a vegades, quan jo tinc un malalt que, quan les coses no van bé, ningú és molt bo, ni famós, ni estat als Estats Units, comencen a veure les cares nervioses, jo sóc el primer que dic, escolta, mira, hi ha un cert nerviosisme, aneu aquí, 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 jo us faig l'informe, però és molt important, només si es viu una vegada, que sapigueu que el que estic donant jo penso que és el correcte. I com penso que és el correcte, no tinc cap problema que un col·lega meu faci l'anàlisi. És més, la Generalitat, en càncer, paga, no paga, o sigui, permet que tu busquis una segona opinió on vulguis. O sigui, tu vas a Vall d'Hebron i busques una segona opinió nosaltres, hi ha un sistema automàtic i et veiem al clínic i, a més, emitim un informe que va al metge que tractava a Vall d'Hebron, al revés, no? Per tant, això és molt important. El càncer s'ha de tractar a llocs especialitzats. Ho sento molt. I l'efecte hotel no va amb càncer. L'efecte hotel va bé per un apendicitis, una liposucció, aixecar-te el nas, però no pel càncer. Sí. Jo no, jo puc estar aquí fins a que ho veu. Em serveix per vosaltres. Jo parlo molt. Sí. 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 O sigui, tots aquests tractaments són a càpsula, però aleshores, quins tractaments aquests que porten la medicació directa en el lloc on han d'actuar, per exemple, el DACE, que estic pensant jo ara, per un cas de la família meva, que en el clínic estan fent un tractament que a través d'un catèter... Sí. Que té un cas de fetge? Sí, de fetge. Això és diferent. Això és diferent. Quan la persona té metàstasis o un càncer de fetge primari, que el fetge és un càncer dur, el que fem és embolitzem, busquem el tumor, si us en recordeu, aquella artèria, va al tumor, amb ràdios X es pot identificar l'artèria que nutreix el tumor. Tu agafes el tumor i amb radiologia
veus l'artèria que va al tumor. Llavors, com la tècnica és molt gran ara, l'identifiques, poses un catèter i a la sang que anirà, l'artèria, clar, que va al tumor, que l'alimenta, i doncs quimioteràpia, i llavors doncs unes boletes com d'escuma. I embolitzem, o sigui, tapem el subministre de la sang amb aquestes boletes, són boletes petitetes, entens? Com d'escuma, impregnades de quimioteràpia, amb la qual tens un efecte de mort celular per isquèmia, no arriba la sang ni l'oxigen, i a més estàs alliberant allí quimioteràpia al lloc del tumor. El problema és que això no és renovador, això es fa molts anys que es fa. El que hem canviat és el tipus d'espongetes que evitem allí. I és un tractament pal·liatiu, perquè el tumor de fetge, com no tens la Vidal, és cirurgia. Quan fem això és que no podem fer cirurgia perquè el malalt està molt fràgil, etcètera, etcètera, i guanyem qualitat de vida i prolonguem la vida, però rarament podem curar amb aquesta intervenció. Ho veieu, no? La tecnologia és una mica moderna, però no la droga, és vella. Sí. Moltes gràcies de nou i quedeu convidats pel 12 de març que farem la tercera xerrada que serà sobre epigenètica. Esteller? Per l'Esteller? No, amb algun de l'equip de l'Esteller. Hi ha una noia molt maca que ho fa molt bé.